Els entorns de Llerona són un dels temes habituals a l'obra de Ramon Bufi, però com a bon observador de la realitat que l'envolta, l'artista també té obres on, per exemple, apareix el Casino de Granollers o l'Ajuntament de les Franqueses. Des d'aquest divendres, Bufi compta amb una retrospectiva a la Galeria Artemisa, un ampli recull d'obres de tota classe de tècniques, com olis, gravats, aquarel·les, dibuixos i linografies, amb un punt en comú, les tècniques eh, són eh, diferents, és clar, però el que passa és que jo hi disfruto, eh, hi ha d'haver-hi emoció en totes d'elles, no? Si hi ha emoció, eh, resulta que, que pot sortir bé. Bufi ha après la tècnica de forma autodidacta i recorda com va començar a pintar els dijous a la tarda a l'acabar l'escola. Tot i això, aquest artista nascut a Granollers el 1936 es va formar al taller de Casals Grau o el de Madó Garrell. Bufi explica com s'inspira per començar alguna de les seves obres. El tema no saps mai, vull dir, qualsevol cosa pot ser pot ser una obra, no? Normalment, a vegades, quan pintes, passava una persona i et deia quan jo no sé què hi veus aquí, no? Però l'artista sí que hi veu. Veu un color que ja la trau i d'allà fa una obra i ja està. O un marge amb verdisses, etc. Tot i ser una retrospectiva, la mostra també inclou alguna de les últimes obres de Bufí, com aquesta feta amb tinta xinesa.